Benvingudes i benvinguts al podcast solidari de Taula per Àfrica i Fundació Campaner, un espai per escoltar històries, sembrar idees i convertir-les en canvis per construir un món més just. Jo som en Rafael Swing i avui continuam amb aquest viatge amb una paraula swahili, umoja, unitat i cohesió comunitària. Avui xerrarem de teixit social, de fer barri i de com el treball en xarxa està donant forma a un projecte molt especial que encara està en marxa. Un projecte que uneix joves, persones grans, entitats, comunitats diverses i que culminarà amb una desfilada de moda el pròxim 14 de maig al Museu del Calçat d'Inca. Avui ens acompanyen joves dissenyadores de l'Escola de Disseny, voluntaris de Punts en Vida. Començarem per les joves dissenyadores que estan fent tota la part de teixit d'aquest projecte, que mos contin un poquet, com esteu vivint tot aquest procés del projecte que encara està en marxa. Sé que hi ha un pot de nervis, mos podeu contar un poquet, Ariadna? A veure, jo crec que estem un poc nerviosos tots i totes, cert també per part de tots els alumnes que estan fent això, més que res perquè, com he dit, són tots molt perfeccionistes i al final és com que volen que tot surti bé i també honrar com toca i poder retre homenatge en aquesta cultura que és tan guapa i jo crec que és això i que simplement tenim un poc de nervis, un poc de pressió, com sempre, també el món de la moda és un poc així, sempre se viu amb un poc de pressió i amb un poc d'anar a tope, sempre, la indústria és una llàstima però és així i un poquet això diria jo. I, Rosa, què vos està portant conèixer les realitats dels països africans? Bueno, jo, la veritat que m'ha donat com moltes ganes de seguir explorant un poc tota aquesta cultura i aquest món. He tingut la sort, fa molts d'anys, d'anar a Àfrica 2 vegades, el que passa que vaig estar a una localització molt específica, que no té res a veure amb el que estan fent ara, així que m'està obrint un món nou, a noves cultures, nous teixits que no havíem fet feina mai amb ells i la veritat que està sent bastant xulo. I què vos està portant treballar amb altres generacions, amb gent de diferents edats, de diferents àmbits? A veure, jo crec que en el final com a dissenyadors, és que a vegades se mal entén, però com a dissenyadors hem d'estar acostumats a fer feina amb gent d'altra generació, perquè realment el que nosaltres fem és fer prendes per gent que les vesteixi. I clar, la gent que les vesteixi hi ha gent de diferents cultures, de diferents edats, de diferents cossos, etc. I és com allò. En el final, sí que és veritat que com a model sempre tenim el típic cànon que tothom té establert a la societat, però jo crec que això és hora que se rompi i que la gent comenci a donar-se en compte que s'ha de vestir persones normals de la vida quotidiana i que hi ha moltes persones guapes amb diferents cossos, de diferents cultures i jo crec que la veritat és que ens està donant també com a molt d'aprenentatge més que res, perquè és això, nosaltres estàvem acostumades a fer unes talles específiques, a fer molts roba millor per nosaltres mateixes, però al final també xerrar amb persones que siguin com de diferents edats, saber amb què se senten còmodes, com poden fer-ho perquè estiguin millor o perquè se sentin millor i també conèixer també un poc la seva experiència, perquè al final la gent de diferents generacions, la gent més adultes, com que té moltes experiències, la veritat és que per jo està sent un procés molt guapo. Sí, també a més és bastant xulo perquè feim feina. Bé, jo estic a una generació intermitja entre la majoria d'alumnes i ells i la veritat que està sent una experiència molt guapa per lo que diu l'Ariadna, però també perquè d'ells sempre sabem que de les generacions més grans podem aprendre un munt de coses perquè tenen l'experiència, tenen el coneixement i tot això, però crec que les generacions noves, també les més joves, també tenen moltes coses a oferir, també podem aprendre un munt d'ells i jo que estic enmig, la veritat que està sent una experiència molt guai. Elles, no sé, m'estan aportant una creativitat, tant la seva classe com la meva, que no anem a la mateixa, xulíssim, o sigui, m'està encantant, la veritat. Això és fantàstic. Vols dir alguna cosa més, Ariadna? Sí, en el final és com allò, quan tu
o sigui, nosaltres som joves, estàvem com a plan d'idees, sempre tenim el xap a 1000 per hora i al final pues, també quan convius en generacions que són més adultes també a vegades pues, com que te baixen un poc els peus a terra i te diuen vale, super, però hem d'entrar dins la lògica, saps? I al final pues, jo crec que aquest, no sé com dir-ho, però aquest equilibri està bé també per nosaltres entendre que, vale, que està molt bé a vegades crear i crear i crear i crear, però que hi ha d'haver una lògica dins el que és el disseny més que res perquè també ha de ser roba que al final se pugui dur. No, és això, va dir-me. Una cosa és el que li agradaria al dissenyador i després no hi ha la part pràctica de la idea, no? I xerrant d'idees, precisament, vos volia demanar com està evolucionant aquesta idea o peça que esteu preparant. Bueno, a veure, no sé si podem contar exactament un poc el que és idea encara, però jo la veritat és que el meu està enfocat a retre homenatge a el que serien les dones africanes i la veritat és que estic passant un gustet perquè és com que estàs aprenent molt sobre la cultura i també estàs aprenent molt sobre que és el que xerràvem abans també sobre tot el que pateixen les dones en aquests països perquè és com que no se les valora lo suficientment i elles intenten fer de tot perquè se les valori més, però són les que fan feina i són les que duen les famílies com en els ombros, per dir-ho de qualque manera, i al final és com que jo crec que és important que se les doni la importància que tenen, que òbviament els homes també tenen la seva importància i no estic dient el contrari, però sí que és veritat que trobo que les dones a vegades queden com amb un segon pla i per jo és molt important mostrar que són importants dins aquesta societat. I la veritat és que això estem aprenent molt, tant de la seva cultura, de diferents teles, que és una cosa que a nosaltres ens apassiona, diferents tipus d'artesania també que utilitzen allà, i crec que és una cosa que al final ens enriqueix com a persones i com a dissenyadors, perquè tot aprenentatge és bo. Sí. I Rosa, què vos agradaria transmetre el dia de la desfilada? Complicat. Bé, jo, és que el tema que he triat és com molt espiritual, un poc místic, i la veritat que m'agradaria un poc poder com a demostrar, bé, jo és que sempre he estat un poc més mística també, m'agradaria molt poder com a representar l'unitat entre, o la màgia que pot sorgir de mesclar com aquest espiritisme amb una cosa, com un arrelament més ancestral amb l'actualitat de dia d'avui, que pareix que estan com a anant molt accelerats tot el temps, amb molt de consumisme, tot molt ràpid i és tot produir i un poc veure com aquest arrelament del nostre passat, per així dir-ho, l'efecte que té en el present, que pareix que a vegades que se mos oblida tot el que ha passat i un poc com a fer aquesta fusió, no? Jo el que veig també és que avui en dia la gent confon un poquet la religió amb l'espiritualitat. Totalment. I m'apareix molt original aquesta idea de voler connectar la part ancestral, que és el que realment mos uneix a tots. Sí. I moltíssimes gràcies a les dissenyadores per aquest punt de vista i ja tinc ganes de veure el resultat final perquè he estat allà escoltant i mirant però no he volgut, vull esperar a veure-ho en persona. I res, ara parlarem amb la Gertrudis i amb en Biel de Punts en Vida i som voluntaris i mos agradaria això que mos contássiu com esteu vivint aquest intercanvi amb els joves i amb aquestes idees? Bueno, nosaltres quan vàreu venir, que volien començar el projecte, jo me vaig sentir molt bé perquè elles i ells se varen sentir molt bé també. O sigui que varen sortir molt il·lusionats i molt emocionats i volien quedar allà, a la tenda. La veritat que va ser molt xulo. I a mi me sembla una molt bona idea, sobretot que cara a lo que estem fent ara, la feina que feim a Senegal, per exemple, que se faci un desfile en les teles pròpies de Senegal, diguem, a Àfrica, però anem a Senegal a cercar el que són les teles, i clar, a través d'aquí ens vàrem connectar amb ells i vàrem pensar que seria molt bona idea. També a través d'elles van dir també de mostrar sabates, que és la matèria prima quasi que tenen a Senegal, viven quasi d'això. Hi ha moltes més coses, però ells se fixen com aquí a Mallorca hi havia les sabates de diverses cases, perquè clar no diré quines perquè me deixaré qualcuna,
Allà a Senegal també hi ha pobles, per exemple, o aldees que se dediquen també a això. I varen comentar si seria interessant també, ja que se fa la fàbrica del calçat d'Inca, fer també alguna cosa en sabates de Senegal. I això és un projecte que tenim també amb ells. Molt bé, molt bé. I Biel, aquesta jovenea, quines energies vos transmet, quines idees, què és el que compartiu, que sents tu que... Bé, el primer de tot és que els qui estan dins Inca Mallorca Solidari i Punts en Vida són persones que ja moltes estan jubilades. Claro, pràcticament tots. I clar, que mos falta que la jovenea mos emprengui a nosaltres, mos doni sentit a tot el que nosaltres estem fent. Dedicant molt de temps, anem a Senegal, d'altres projectes que hi ha, però bueno, a dia Punts en Vida, tots són dones que pràcticament són jubilades totes i emplenen el seu temps per cosir i per fer banalitats que després se posen a la venda. I tot això va en benefici de les necessitats que hi ha aquí, però també de les necessitats que hi ha a Senegal. Clar que sí. I Gertrudis, vosaltres, durant aquest procés, heu après qualque cosa? Què esteu aprenent d'aquest intercanvi d'idees? Bueno, jo el que estic aprenent també és que quan vaig anar a Senegal, a part de... jo ja sabia el que era, perquè en Antònia i el grup nostre han anat moltes vegades, no m'esperava trobar el que vaig trobar. En tan poca cosa com tenen, lo bé que viven, no lo bé, lo feliços que són. Això me va ensenyar molt. Jo crec que s'aprèn molt també intercanviant, o sigui, mesclant el que són generacions, més gent diferent, és igual el color, l'idioma, perquè tothom tenim que aprendre un dels altres. Els grans dels petits, els petits dels mitjans, perquè cada dia és dia d'aprendre, no perquè jo sigui més gran, he de saber més que ningú, és perquè he viscut, però no perquè sàpiga més. O sigui, l'experiència se treu de la vida. El meu amo sempre diu, té carrera, però té la carrera vital, que és de la vida. Clar, i és vera que aprens molt perquè sopegues i tornes a caure i t'aixeques. I els joves és molt interessant que n'aprenguin també que no tot se sap en el moment que tu creus, perquè cada dia és dia d'aprendre, tu aprendràs de jo de tu. Les idees poden florir a un moment donat que un diu no, jo això ja ho sabia i tal, però clar, si gires fulla, tot canvia. O sigui, se modernitza i s'ha d'entendre que no tot és, o sigui, ni perquè sigui gran ni perquè sigui jove. I a mi me deixa molt que aprendre, o sigui, estic molt satisfeta de poder estar amb ells d'aquesta edat, amb gent més gran que jo, perquè tenim una Teresa que té més de 80 anys, aquesta dona, i cus com la primera, a màquina. Una simbiosi, al final. És increïble. Se necessita gent amb aquesta energia. Sí, però necessitant també gent com ells, Sí, clar. Perquè nosaltres arribarà un moment que ens hem de rendir perquè les edats també hi són. Però és com dius tu, és una simbiosi. Cadascú porta lo seu. Per això dic que la mescla és molt guapa perquè podem aprendre un dels altres. I és molt important. I a més nosaltres no podem deixar de cosir perquè d'aquí, de la costura nostra, surt es poder ajudar la gent. Tant a Mallorca, perquè hi ha molta necessitat, mos pensant que anem només a Senegal, a Marroc, a tal, a Ucraïna i tal. No, Mallorca primer i després sortim a fora. Molt bona iniciativa. Sí. I Biel, com veus aquest projecte a dins el barri, a dins la comunitat? La gent s'involucra, ho entenen? Bueno, hi ha bastanta de gent que ens dona apoyo, que veu la feina que fèiem, perquè a vegades diuen vosaltres només ajudau a fora. Però quan els dic, no, tot això que estan fent
també és per al nostre benefici de la comunitat, que hi ha gent a dins Inca, dins la comarca, dins Mallorca, que ho necessita, i la reacció és molt positiva. És a dir, dins el barri, dins el poble, dins la ciutat, veus que hi ha gent que s'involucra, és a dir, que els hi crida l'atenció. I a més de cridar l'atenció, s'involucra, com havia dit abans. Molt bé. I Gertrudis, com s'emmarca aquest projecte a dins la vostra producció d'objectes i de complements? Bueno, nosaltres normalment varen començar siguent per un llibre, un litre de llet, fins que me'l varen canviar a un lloc que ja varen començar a cosir. I clar, les teles són cares avui en dia, més si anem a Senegal, però clar, és un preu que sí, canviat la moneda, però a l'hora de fer aquí se li ha d'afegir més tela d'aquí també per forrar de dins, per cremalleres, i clar, és una feina que tu dius, no sabeu la feina que hi ha darrere. Elles que ara tallen i cusen i fan i han de marcar i el patronatge. Nosaltres no fem patronatge, però sí que fem. No és un món que sigui barat, la veritat, no és gens econòmic. Ni fàcil. No. Tu veus la peça acabada i crec que no ha duit gent de feina i de vegades són hores o dies. Però això no l'has fet a tu, és com te quedes allà mirant i dius, això ho he fet jo. Sí. Però la feina que hi ha darrere no sabeu quasi. Una vegada fet, tu dius, sí, això és molt fàcil, sí. Ho pareix. Has d'estar. I nosaltres som dones que anem, a lo millor hi ha qualcuna que comença a les 3 i són les 8 i estem dient, on anem? I cada dia és el mateix. I clar, tenim família, som mamàs, som predines, som dones, i tot això després has de dur a casa també. I la gent a vegades no valora això. O sigui, jo estic molt contenta de la col·laboració, perquè cada vegada que han necessitat anar a València o a León o allà on hem anat, la gent que ha participat, ha col·laborat, han fet donatius increïbles, però després hi ha una minoria que no ho veuen molt clar perquè se pensen que només, clar, lo d'Inca i Mallorca no surt perquè les famílies tampoc no has de dir anem en aquella família, perquè és algo que és personal. Protecció. Però nosaltres primer ajudam a Mallorca i després, clar, quan hi ha un hotel que dona llits i tot això, que se'n van al contenedor de punts, o sigui, de punt verd i tot això, nosaltres, això és primera mà, a Ucraïna, allà on el tercer món, la gent que... I clar, no és que nosaltres deixem d'atendre Mallorca, sinó que Mallorca no ho volem. I com que aquí se tiraria la bessura, aprofitam, posar-lo en condició, com les bicicletes que duim allà, com els mobles, i clar, tot això du una reparació d'una gent de Càritas i gent que participa en nosaltres, els arreglam i les duim allà, com les màquines de cosir, que duim a Senegal o duim en el Marroc. Tot això primer va revisat d'aquí, no és que duguem bessura. Sí, no, ja se pot veure que hi ha moltíssima gent involucrada, que és un procés molt laboriós i esteu fent una molt bona feina. I res, també vos volia demanar, en quin punt se troba ara aquest projecte? En quina fase vos trobeu ara? A part dels nervis que se veuen, no? Que ja duis i els plaços d'entrega o de... A veure, estem un poc a la fase de, almenys jo, estem un poc a la fase de cosir, d'estar creant aquesta prenda, també de xerrar amb la persona que han de vestir per veure quines comoditats hi ha i quines són les coses que potser no li anirien del tot bé, perquè l'important, primer de tot, jo crec que també és la comoditat de la persona que ho ha de dur. I jo crec que van també de detallar segons quines coses, segons quina informació, de va de verificar segons quins detalls, i jo crec que estan més o menys en aquest punt ara. Aquí van d'optimitzar un parell de coses. Les darreres pinzellades i... Sí, un poc així. Molt bé, molt bé. I Rosa, per què creus que era important que aquest projecte fos intergeneracional i intercultural? Perdona, me pots repetir? És a dir, per què consideres que aquest projecte havia de ser
intergeneracional i intercultural? Crec que és una fusió bastant important perquè dona punts de vista diferents, el que xerràvem a nivell generacional, no és el mateix com puguin veure el món ells que jo, que ella. O sigui, i això sabeu, jo ho veig a classe cada dia amb tots les meves companyes i quan xerren les professores i tot. I crec que és molt important que hi hagi tots aquests diferents punts de vista i a nivell cultural és exactament el mateix, que hi hagi diferents punts de vista, diferents maneres de veure el món i un poc aquesta fusió i com fer, com integrar-ho. No sé molt bé ara com explicar-ho, però poder integrar aquestes dues coses i veure que al final tenim moltes diferències, però aquestes diferències ens poden servir més per unir-nos que no per separar-nos. Sí, com ens vendries a dir, no?, que com que te poses un poquet des de la persona i ho veus des dels seus ulls, des del seu punt de vista, des del seu enteniment. Bueno, i que la nostra cultura, la nostra edat i el que som jo no és qui és tot el món. Vull dir, jo som una persona més aquí, que he vengut, he arribat, i crec que és molt, bé, és el que t'he dit abans, és molt interessant veure totes les cultures, no només a Àfrica, a nivell mundial, i ara poder tenir aquesta oportunitat de fer feina amb ells i el que deia Ariadna, de xerrar amb ells, per el seu punt de vista, assegurar-te que la persona que desfilarà per tu estirà còmode en el que tu li has de fer, o sigui, és important i és molt interessant veure-ho. No, jo crec que també és important que les societats s'entenguin, perquè al final són persones que conviven amb nosaltres en el nostre dia a dia, o sigui, hi ha molta gent d'Àfrica que viu aquí. I al final és que jo crec que, bueno, i gent major, perquè també xerram de generacions i crec que al final és com que a vegades la gent intenta separar com els joves de la gent adulta i com deixar veure que nosaltres no ens entenem de res perquè som joves i que la gent adulta sí que sap moltes coses i crec que simplement mesclant les persones i que la gent xerra i la gent s'entén, no fa falta res més a vegades. Estic d'acord. I bé, Biel, te volia fer la pregunta. Des de Punts en Vida, què esperau d'aquesta desfilada de dia 14 de maig? Bueno, esperam molt. Oïm? Sí, esperam molt. A part de que mos donem a conèixer més, ja sabem que no és per dir-ho, però hi ha molta gent que sap que existim, que hi som i el que fem. Però per treure un profit i per que ens donem compte de lo que hi ha, que no estan nosaltres tots sols, sinó que hi ha altra gent que ens necessita i que hi ha altra gent cultural que també té la seva vivència, viu de la seva manera però vivem molt bé i feliços i amb això ens hem d'enriquir uns als altres. I supos que d'aquí després podrà seguir fent feina i seguir ajudant a la gent, que és el que nosaltres volem. Esperem que sí. Tots aquests projectes està molt bé que tinguin visibilitat i això és un poquet el nostre objectiu, no? Veure que, com deia la Rosa, no? Tothom forma part d'un engranatge i aquest engranatge en comú després forma part d'una gran maquinària que fa que el món funcioni, no? I doncs ara farem la reflexió creuada, que m'agrada fer així, cadascú dient un poquet la seva, i vos volia fer una pregunta que m'aneu donat compte que ha passat qualque cosa aquí, i és què està passant aquí que no passaria si no ens haguessin trobat? És una pregunta un poc enrevessada, però aquí ha començat a haver com una mescla d'idees. A veure, jo crec que són també llanes de... O sigui, quan tu veus que està passant alguna cosa en el món, jo crec que nosaltres, almenys jo, com que també me fa llanes, pues, intentar ajudar, perquè al final és com que jo vic molt bé. I quan te'n dones compte de les realitats que hi ha de fora, vas a altres països o simplement a vegades ho veus, perquè avui en dia basta mirar la tele i veure tot el que passa, pues jo crec que és important ajudar i nosaltres quan ens vam oferir aquest projecte va ser com a uau, i sí que és vera que si no mos haguessin oferit, pues, és una part que no podríem arreglar, millor, i pues, és com que quan mos han juntat pues, no mos en donem compte, però realment estan fent alguna cosa molt guapo i que pot ajudar molt en aquesta societat i a aquesta cultura també. Bueno, i que si no s'hagués limitat com un poc a un altre exercici de classe, sí. No? Clar. Que això ho pensava abans, ho xerrava amb la meva parella,
està sent molt intens el tema de... no sé la paraula. Extermini. Sí, extermini d'entrella. I tot això. Hi ha com un compromís molt més alt que quan fem altres coses, però en el final, bueno, no sé, m'he embullat un poc. El resultat després, no? El resultat després també és més impactant, no? Que fer la típica activitat de classe... És molt, no sé, te dona com una energia diferent per seguir endavant. No, perquè nosaltres, jo crec que no mos ho estan llevant com un treball de classe, o sigui, mos ho estan llevant com algo que pot ajudar a altres persones i algo que volem que quedi bé més que res perquè per aquesta gent, saps? Per retre homenatge a tota aquesta gent. Jo, que sigui un treball de classe, bueno, me posaran un 8 o un 9 o un 7, qui sap, però bueno, el més important crec que és l'altre. Sí, que te dona un creixement no només personal, sinó també professional, que és una cosa que no havíem tingut fins ara, perquè era tot com molt acadèmic, no? Sí. I jo crec que, com dius tu, quan una persona s'ho agafa ja com a personal, sempre i quan sigui algo bo, no? Diguem que el resultat és més impactant, no? És més transformador també, no? Perquè no estic fent això per aconseguir una nota, sinó que estic fent això com per posar-me a prova, per ajudar i perquè me surt de manera genuïna, no? I això és meravellós. No, i que el que dius tu, fas feina en la realitat, perquè nosaltres quan fem un treball de classe, a vegades dibuixes, fas una col·lecció, te fan confeccionar un parell de prendes i dius, vale, però no fas feina en la realitat. Hi ha una persona, hi ha un grup de persones que has de vestir, que això les ha de quedar bé, que has de tenir una idea que quadri, que tingui lògica. Al final això és important, perquè quan és un treball de classe sí, està molt bé i te posaran una nota i pot ser que sigui molt bona, però d'aquí a la lògica hi ha un pas i ha d'estar bé. Sí, i vestir un maniquí o una persona no té res a veure. El maniquí, de qualque manera, tot sempre li queda bé. Té unes mides ideals que sempre són les mateixes i aquí t'has d'acostumar que si té, jo què sé, la cintura un poc més alta de lo que estàs acostumat. Jo què sé, aquestes tonteries que quan hem de fer el patró nosaltres, la veritat que m'he hagut de rompre un poc el cap, no sé, tu supos que també. No, sí. O com si has de vestir una modelo com jo. Bueno, però... A mi m'ha fet 2 trajes, perquè la persona gran necessitarà més tela que jo, a mi m'heu de fer 2. Jo estic d'acord, també. Som més petita i duré menys roba. I Biel, te volia demanar, què consideres que és fer comunitat avui en dia? És una qüestió molt important perquè som molt individualistes a vegades, no? I hem de sortir un poc de la nostra comoditat, que ens costa. I entonces fer aquesta comunitat d'atreure més gent, posar-la en marxa amb projectes i enviar-los cap a un futur més bo, si ens quedem aturats no fem res. I moltes de vegades la nostra presidenta ens ha dit, i és vera, que cada vegada que anem a fer alguna cosa fora rebem molt més del que nosaltres donem. És a dir, que sortim més plens. És ben cert. I com penses, Gertrudis, que podríem continuar amb aquest tipus d'iniciatives i projectes? Jo crec que hi ha molta feina a fer, molta, perquè han de conscienciar a molta gent que no ens ha d'importar ni l'idioma, ni el color, o sigui, ens ha d'interessar la persona. Primer, el color no és important, perquè el color cadascú, perquè nosaltres no ens posem morenos perquè no anem tot l'estiu en el sol. Però trobo que s'ha de mirar ja no només perquè siguin més baixos que tu, o més grassos, o més color, sinó perquè s'ha de cuidar el que és la gent en general. Tu veus a lo millor una persona a una cadira de rodes i dius, ai, quina pena. Jo el que em sap greu és que se miri la gent pel poder que té. Vull dir, si és blanc i juga bé a futbol, vale. Si és negre i juga bé a futbol, vale. Però si no juga a futbol, és negre, o és marroquí, o és...
I això és el que no s'ha de mirar. La gent s'ha de mirar per persona, no per color, ni per llinatge, ni per... O jo sempre... Bé, jo és que som voluntària, crec que vaig néixer voluntària ja. Perdoneu, però sí. No, però és que és així tot el... Fa 40 anys que som voluntària que no té res a veure amb lo nostre, però és del menjador social d'Inca, de Càritas, fa més de 40 anys. Després som voluntària també d'hospitals, que vaig a cuidar malalts. Som voluntària d'Inca Mallorca Solidari i Punts en Vida. I me sé molt bé. És que no ser voluntària crec que jo no seria jo. Crec. Me sé molt bé. I la meva família m'entén molt bé. I la veritat que és un plaer i un honor tenir persones com tu, en necessitem més, i que puguis seguir molts anys més fent de voluntariat. Moltes gràcies, Ariadna, Rosa, Gertrudis i Biel, per estar avui amb nosaltres. Crec que ha estat una conversa molt interessant. Esteu convidats a tornar quan vulgueu. Gràcies. Recordam que aquest procés culminarà amb una desfilada oberta al públic el pròxim dia 14 de maig al Museu del Calçat d'Inca. Un espai on tot això que avui estem construint es podrà veure, sentir i compartir. Gràcies per escoltar aquest podcast solidari. Si t'ha agradat, comparteix-lo i vine a viure aquest procés en directe, dia 14 de maig. Però espera, encara no te'n vagis, que queda la peça musical del final. Moltes gràcies. Unitat i vincle, força, refugi i artesania. Umuda per una vida digna i per l'unió de tota la família. Umuda, unitat i vincle, força, refugi i artesania. Umuda per una vida digna i per l'unió de tota la família. Quan hi ha enteniment i comunicació, dins una conversa neix una connexió. Quan l'ésser humà cerca una solució, cada petita aportació és una reflexió. No hi ha edat, hi ha actitud, gent involucrada d'est a oest i de nord a sud. Deixa un costat l'individualitat i vine a formar part d'aquest esbart que ja fas tard. Canviem el món i la nostra mentalitat, no només es roba, també és identitat. A la passarel·la es veu ben reflexat, són colors que mos parlen d'oportunitat. Mira quin estil, quina elegància, combinant les teles amb perspicàcia. Diferents persones estan fent màgia, diferents cultures de tota l'Àfrica. Umuda, unitat i vincle, força, refugi i artesania. Umuda per una vida digna i per l'unió de tota la família. Umuda, unitat i vincle, força, refugi i artesania. Umuda per una vida digna i per l'unió de tota la família. Tots voluntaris venen per a compartir, no venen a ensenyar, venen a construir. No és gens ordinari tenir aquest sentit, però diaris són exemple a seguir. Puc veure en els seus ulls una gran il·lusió, generositat, orgull i implicació. Una mirada oberta, ben desperta, que riu, plena de satisfacció. A vegades jo falta escoltar i acompanyar, perquè una persona sabi que tot sol no està. Tots podem viure un moment molt difícil, per això necessitem gent que enfilis fil. Un plaer haver tingut a cada convidat, poder veure cada punt de vista. Encara mos queda una bona llista, perquè el podcast solidari ja ha començat. Umuda, unitat i vincle, força, refugi i artesania. Umuda per una vida digna i per l'unió de tota la família. Umuda, unitat i vincle, força, refugi i artesania. Umuda per una vida digna i per l'unió de tota la família.